Sitges és un municipi situat a la comarca del Garraf on hi viuen pràcticament 30.000 habitants. Sens dubte, les seves places són algunes de les grans atraccions turístiques del poble, però Sitges també té el plaer d'acollir i organitzar l'Obert Internacional Vila de Sitges, un torneig de 44 anys d'història que es postula com un dels més antics del calendari català. L'edició d'enguany ha comptat amb la participació de 221 jugadors provinents de més de 20 països diferents. L'expedició provinent de l'Índia ha estat la més nombrosa, ni més ni menys que 43 jugadors d'aquest país van disputar el campionat. Hem de destacar els 6 grans mestres i els 11 mestres internacionals que hi han participat, la majoria d'ells ocupant les primeres posicions de la classificació final. El torneig tornava a ser liderat pel gran mestre Gadir Guseinov, jugador que ha disputat l'Obert de Sitges, tancaria el cercle dels 3 tornejos del circuit català que havia de disputar després que fos contractat per la Federació Catalana d'Escacs. Sobre el paper, els principals jugadors que li havien de fer la competència serien els grans mestres Sergei Volkov, Miguel Muñoz i Kebel Oliva, així com els mestres internacionals Luis Lázaro Agüero, Daniel Pulvet o Alexei Fernández Cardoso, entre molts altres. Guseinov no va defraudar els espectadors i es va imposar amb solvència amb un punt de diferència respecte als seus perseguidors. El jugador d'Azerbaidjan tan sols va cedir 3 empats de les 9 partides que va disputar. El segon classificat va ser el mestre internacional Rolando Alarcón, de Cuba, i el tercer classificat, contra tot pronòstic i sent una de les revelacions del torneig, va ser el jove indi Shrivatri Anush, jugador que partia com a número 52 del rànquing inicial, pujant un total de 164 punts d'Elofide en només aquest campionat. La victòria de Guseinov era del tot esperada, però a la darrera ronda vam veure una partida d'allò més insòlita a la taula 1 del campionat entre el jugador d'Azerbaidjan i el cubà Agüero. En aquesta posició, amb Guseinov jugant amb les peces blanques, la darrera jugada del negre és rei C6, movent el rei després de l'escac del cavall D6. El blanc té la partida completament de cara i una jugada com dama C4 hauria de ser suficient per adjudicar-se el punt sencer en poc temps, amenaçant portar la torre a D1 i sentenciar un rei del tot indefens. Però, inexplicablement, el número 1 del torneig va jugar torre D1, deixant estupefactes tots els espectadors. Un dels 100 millors jugadors del món s'acabava de deixar la dama en una sola jugada, permetent la captura de la dama blanca amb la dama negra, una jugada tan senzilla com dama per A2. Però la cosa no acaba aquí. El cubà podria haver capturat la dama i donar emoció al campionat, fent que el desempat decidís qui seria finalment el campió, però, increïblement, Agüero va jugar dama B7, no va capturar la dama i Guseinov no va perdonar, resolvent la posició en poques jugades. Dama D2, cavall B6, cavall per C5, rei per C5, alfil G1 escac i després de rei C6 hi ha mat forçat en 4 jugades. Dama D6 escac, rei B5 i el negre va abandonar després de dama C5 escac davant de l'escac i mat del blanc que s'estava a punt d'efectuar. En cas de rei A4, dama B4 escac i mat i en cas de rei A6, torre A1 escac, cavall A4 i torre per A4 escac i mat. La classificació general, computant tant l'Obert Internacional de Sitges com l'Obert Internacional d'Andorra, queda de la següent manera. El líder de forma destacada és el gran mestre Gadir Guseinov, jugador que s'ha imposat en els 3 tornejos que ha disputat: Barberà, Sant Martí i Sitges. A finals de juliol, el jugador d'Azerbaidjan és el màxim favorit a endur-se aquesta edició del circuit català. El segon classificat és el gran mestre José Eduardo Martínez Alcántara, qui segueix acumulant punts en tots els campionats que juga. Qui completa el podi és el gran mestre Miguel Muñoz amb 195 punts. El trama, Rolando Alarcón és el primer classificat després d'una gran actuació a l'Obert de Sitges. Gràcies a aquest campionat ha superat l'indi Guha Mitrava i el gran mestre Jason González, segon i tercer classificat respectivament. El líder al tram B és Andreu Blasco. El català suma 108 punts i supera Viswas Anustub, líder fins al moment.
Torbjorn Glimbran, amb una actuació brillant a Sitges, és tercer. Shrivat Trianush acumula els mateixos punts que Ivan Cano i tots dos jugadors comparteixen liderat. Més lluny, amb 60 punts, Atul Dale és el tercer classificat. Ricard Nadal segueix en primera posició del tram D, 15 punts per sobre de Benny Tots i amb 20 punts més que Javier Morais. El tram E, Ethel Lowe i Vance Alichan són líders destacadíssims, tots dos amb 100 punts, 45 més que Antonio Ballester i Àlex Alcón. Ivan Salragaf segueix en primer lloc del tram F, superant en Sul Saxena i Antonio Castañeda. Per últim, Miguel Muñoz li ha pres el liderat a Álvaro Alonso a la classificació de jugadors catalans. A dia d'avui, Marc Narciso seria el tercer classificat amb 90 punts, encara força lluny dels dos primers.